Sí, feia dies que no sentia. De camí cap a Montblanc. Bueno, estem a prop de la Riba i Farena i anem cap a Montblanc. Portem 15 quilòmetres i estem ara a Montblanc. Ara ja sí que ja amb tot, Doncs anem cap al mirador de la Pena. Ja portem 900 metres de desnivell i 880 de desnivell acumulat. I ens queda 1,7 km de pujada encara. Però bueno, tot es farà, oi? Tot ho farem. Amb il·lusió. Amb il·lusió. I encara ens faltarà temps per fer més coses. Una roda de fer. Sí. Bueno, estem ara mateix pels boscos de Poblet. Portem 38 quilòmetres, 39, vaja. I ara són 1:15. I portem 1.080 metres de desnivell acumulat ja. O sigui, ens queden uns altres 1.000. Estem a uns 15 quilòmetres de prades. Bueno, estem als boscos de Poblet, on hi ha un itinerari micològic, que hi ha bolets pintats. Els arbres t'has de posar d'una manera que t'indiquen ells. Tornem a estar a 990 metres, portem 1.250 acumulats, seguint pels boscos aquests del Poblet.
Bueno, ja estem en direcció a Prades, vam estar a 12 quilòmetres així. Estem a sota ara del tossal de la Baltasana. Vinga, avall! Pues res, anem cap a Prades. Xula, eh? Veus, sí que aquí hi ha una mica més de groc. I, bueno, perquè hi ha castanyers també. Acabem de sortir de Prades amb un fred que pela, ja ens hem abrigat després de fer un bocata i ara cap a Sigana. Sigana, pueblo bonito d'Espanya. Això mateix. Pel salt de la Mora, no? La Reina No Mora. van voler No van voler. ser declarat poble d'Espanya bonito perquè diu que ja tenen prou de gent, que si no sofriran molt. És bona. Tots estos catalanes. És bona aquesta. La banyera està per aquí. La carretera? No, la banyera aquella de la banyera. Està per aquí dalt, sí. Està aquí a l'esquerra, em sembla. Aquí dalt, allà. Cap allà dalt. Sí. Olé! Ai! Això ara mateix em recorda la plana d'Ancosa. Sí, després del Roure, direcció Sant Magí. Alzines baixes. Au, ja hem fet el merda. Ara la pujada maca, eh? Sí, ja. La prometa. Sí, sí. 7 quilòmetres. Sí. Bueno, és el que marcava en vermell. Bueno, ja estem a uns 5 quilòmetres de l'ermita de Puigcerver, que si tot va bé ens quedarem per allà a dormir. Res, portem ja 86 quilòmetres i sumant-ho. Un dia més llarg.
deixar la mica de conserver, entre dormir, l'ocelleria. Ja anem baixant cap a Riudecols. Sortim de Botarell, anem cap a Riudecanyes i el trac ens fa passar per aquesta riera seca. I a veure... Yeah! Amb la grava. He gravat amb vídeo... Bueno, estic gravant. Bueno, estem pujant en direcció a Colldejou. Aquí davant hi apareix la Serra de Llegaria. I res. Tenen aquí les rampotes importants. Sí. És la nova Colldejou Ahà. i la Serra de Llegaria. Estem entrant ja al terme municipal de Pratdip. Queden 80 quilòmetres i són les 12 del migdia. 12 i mitja, vaja. I bueno, cada vegada falta menys. I ara baixada cap a Pratdip. Espera't. Aquí.
Vale? Quina vall més tranquil·la, eh? Sí, que se va acabar de món, és una passada. No és que necessitis Vandellós, Salou, o l'Hospital de l'Infant amb tota de gent, super desconnectat. Del tot, eh? És un poble guai perquè és molt tranquil, però tens l'ambient molt a prop, si vols. Sí, sí, sí. Aigua. Això sí. Les sanitàries, les concentrament. On hem... Ai. Aquí estem, anem pel Pedregà. Anem direcció Vandellós per un GR, que no sabem si això ha sigut una revissada o han omplert o què, però vaya tela. Mare de Déu. Bueno, dificultats. Va, anem fent. Hem de pujar al coll per anar cap a Vandellós. Sortim de Pratdip i això, i ara hi ha direcció Vandellós, que serà el punt diametralment més oposat a Alcover i tornada. Bueno. Bien. I ara hem estat a prop, no? Sí, jo crec que sí, Deu ser Hi ha gent caminant i això vol dir que no. Deu ser el Sofora, que sé. Abandonat. Deu ser un molí. Ai, la puigeta. Hòstia, que xulo. Sí, sí, sí. Guai, eh? Vinga, que ja estem a 18 quilòmetres d'Alcover. Mare de Déu. I a Pavelló l'han desmuntat. Sí. Bueno, ja acabem, oe, oe, oe. Alcover, oe, oe. A 2 quilòmetrillos ja. Mare de Déu, quin dia més llarg. Sembla que es portem una setmana fora. Ens agraden les postes de sol. Hòstia santa. Sí, sí. Bueno, una més al sac. Voy. Ay, ay, ay. El Iván